Hem donat el tret d'eixida a un episodi de pluges que comença avui dimecres i sembla que acabarà dissabte. No tots els dies plourà una barbaritat, però avui i demà podem tindre precipitacions localment de forta intensitat i acompanyades de tempesta. Comencem veient a les imatges del satèl·lit Meteosat, aquesta franja de núvols que ha sigut la que ha donat les primeres precipitacions esta passada nit i matinada en punts de l'interior de València, fins ara és on més ha plogut, junt a punts de la Marina, i després, a partir de mig matí, els núvols ja creixien amb més energia de forma molt irregular distribuïda per tot el territori de la Comunitat Valenciana. De fet, a les imatges del radar veiem aquesta franja de núvols més activa que va direcció sud-oest en nord-est, afectant preferentment les zones més interiors de la Comunitat Valenciana, però també veiem com la inestabilitat és molt acusada i com creixen núvols en punts de la Safor i de la Marina que descarreguen amb forta intensitat. Fins ara, les precipitacions més importants s'han registrat a aquestes zones més interiors de Castelló i de València, registres entre 20 i 40 litres per metre quadrat, i també en punts de la Safor i la Marina amb registres que estan al voltant dels 27, 28 i fins i tot també 30 o 40 litres per metre quadrat. A la resta del territori, fins ara, precipitacions de caràcter més dèbil. En algunes zones apenes ha plogut un litre per metre quadrat, especialment en les zones de més al sud de la comunitat, però no cal perdre la paciència i esperar que veure què fa de cara a les pròximes hores. De fet, avui el dia ha començat gris, ennuvolat, amb aquestes precipitacions, fins i tot amb un nucli de tempesta de distribució molt irregular. Les temperatures mínimes no han patit massa canvis. Les temperatures màximes, sí, les temperatures màximes baixaran difícilment. Arribarem als 17-18 graus en punts de la costa i als 10-12 graus a les zones de més al nord interior del territori. Demà, situació meteorològica de nou marcada per la inestabilitat. Pensem que de matí plourà més a la meitat sud de la comunitat. A partir de migdia, aixes precipitacions més actives, més importants, es desplaçaran cap al centre i acabaran afectant també zones del nord, zones de Castelló. Les temperatures, pensem que demà pujaran lleugerament, especialment les temperatures màximes. Temperatures que ja podien tocar els 22-23 graus en algun punt de litoral, en algunes zones on fins i tot es podrà veure alguna ulladeta de sol. La situació meteorològica continua variable, inestable, també per divendres i dissabte. Pensem que divendres el dia començarà gris, però amb poques precipitacions, i serà a partir de la vesprada i de cara a la nit quan les pluges més actives afecten preferentment la meitat nord de la comunitat, València i també bona part de Castelló. I dissabte passarà al revés, començarem amb precipitacions de matí fins a migdia, i sembla que a partir d'aquest moment començaran a escampar els núvols, començarà a imposar-se el sol i serà moment de fer balanç del que ha donat de si aquest episodi de pluges que comença avui dimecres. Thank you.